Us agrada llegir llibres? Us agraden els llibres d'intriga i de por? Voleu saber les aventures de la Laura i en Kilian? Doncs aquest és el vostre llibre indicat. De tots els llibres que hem estat llegint durant aquest mes, el que més ens ha agradat és La noia de la caravana, de Xavier Gual. Aquest llibre va ser publicat l'any 2017 i és de l'editorial de Fanbook i una novel·la de por. Té 221 pàgines i un dels premis que va guanyar va ser el Premi Ramon Muntaner 2017. Els dos personatges principals són la Laura, una noia simpàtica i bona estudiant, en Kilian, un lladre, madur i segur de si mateix. Els personatges secundaris són la Carmeta, que és la germana de la Laura, la Gabriela, l'amiga de la Laura, l'Ivan, el policia, i en Sapo, el millor amic d'en Kilian. Una adolescent de 16 anys, que es deia Laura, va marxar en un càmping abandonat amb el nen que li agradava, en Kilian. La nena estava molt preocupada i el nen la va tranquil·litzar. A la nit van dormir plegats i l'endemà el nen havia desaparegut. Doncs la Laura va trobant tot de petjades estranyes i notes i no es podia escapar perquè no tenia cobertura, ni cotxe, ni res. I cada dia se li van complicant més les coses. A nosaltres ens ha agradat molt aquest llibre perquè creiem que és intrigant, que genera por i que és divertit. Recomanem aquest llibre per adolescents i per persones que li agraden tipus de llibres així. I ens agradaria molt veure la pel·lícula i si algun director de pel·lícula ens està veient, que sàpiga que volem veure la pel·lícula. Us agrada llegir llibres? Us agraden els llibres d'intriga i de por? Durant aquests mesos hem estat llegint molts llibres i el que més ens ha agradat és La noia de la caravana. Aquest llibre és de Xavier Gual i va ser publicat l'any 2007. Ai, no, aquí fa el 2017. Un dels personatges més